Al llarg d'aquest cap de setmana s'han estat fent una sèrie d'activitats per donar a conèixer la cervesa Cap Foguer. Allà a la nit va haver un maridatge a l'Associació Cultural i Popular ara mateix. Avui, al llarg de tot el matí, s'han estat fent petites visites guiades a la fàbrica per conèixer com s'elabora aquesta cervesa i d'on va sortir aquesta idea. D'on surt? Bé, de fet, realment sorgeix de l'Ateneu de Santa Coloma fa 5 anys, on, mira, parlant entre amics i així va sorgir la idea de fer cervesa a casa, com a idea de, ostres, a casa es pot fer cervesa de manera fàcil, i de manera autodidacta vam anar adquirint una miqueta d'equip i vam començar a fer cervesa, concretament a l'Ateneu de Santa Coloma, i a poc el que va començar com una afició ens vam anar animant. Ens vam anar animant i vam començar amb uns recipients petits, senzills i coent a vegades en fogons de cuina de casa, i a poc anar fent, sobretot anar provant amb la gent, anar fent cervesa també convidàvem a gent a que vingués a veure com es feia. Però, per exemple, per mesurar la temperatura de maceració, el que es diu sempre són ficar el dit, donar 3 voltes, llavors et cremes i el treus. Això són 65 graus. I això serveix per macerar a 65 graus, que és la temperatura bàsica que es macera. I de tècniques així n'hi ha un munt, perquè abans la cervesa es feia sense cap tipus d'electrodomèstics. Avui comentàvem un exemple molt maco que és per escalfar abans, per macerar abans, per escalfar l'aigua, el que es feia era ficar pedres calentes escalfades al foc a dins del recipient amb aigua i d'aquesta manera es macerava. I això, mira, ja conec una altra cervesera aquí a Catalunya que ho ha provat de fer d'aquesta manera i també és una cosa maca de recuperar i de provar. Això torna en part. Torna perquè sí que és veritat, i parlant amb més gent hem trobat que, ostres, aquí a la feina estem aquí penjant d'un fil no sé què, hi ha molta gent que s'ha animat a provar sort amb artesania, amb manufacturació, una miqueta amb productes locals, que és una manera de fer, de dedicar temps i de treballar i pot ser una opció. Per molta gent pot ser una opció i també molt més estable, de lligams molt més humans entre gent. Artesans. Sí que nosaltres creiem en aquesta filosofia i de fet el projecte s'ajusta una miqueta a això, que creiem la manera artesana de fer les coses, la proximitat i també de crear vincles, el fet d'avui haver estat aquí ensenyant a fer cervesa a tothom i com ho fèiem, és una transparència que creiem molt important, que a nosaltres ens anima i que a la gent li agrada veure-ho. Nosaltres també rebem una miqueta el feedback de la gent, què opina, què diu que li sembla la cervesa i això donarà peu a més coses. Sí que es pot fer? Sí que es pot. Això, per exemple, aquesta cervesa està ajustada a les nostres possibilitats econòmiques de quan vam començar. I, està clar que no serà un gran projecte econòmic, però són coses que poden tirar endavant, realment. Sí, la idea és, avui era el punt de sortida de la setmana que ve ja ens dediquem a portar-ho a algun local de Santa Coloma, tant a fleques com a botigues, com a algun bar també. Només aquí, però la idea és centralitzar també una miqueta la venda aquí, perquè la gent s'apropi també, que vegi que sigui una miqueta l'excusa per veure, per comentar, però també a fleques com Calnet o bodegues com Termes, de fet, quasi totes les bodegues de Santa Coloma, algun bar com Elisalba, que té tradició també de tenir una varietat de cerveses gram, també s'han interessat per aquest tipus de cervesa. El Cap Foguer, de fet, és una troballa del temps dels ibers, una troballa que es va trobar aquí mateix, al Turó del Collo, al poblat ibèric del Puig Castellà. És molt factible que poguessin crear una cervesa. Per tant, tenim una primera denominació d'origen en el Puig Castellà i potser 2.000 anys després vosaltres l'heu continuat, amb l'intermedi de l'Adam. I després d'un any d'estar aquí fent proves i manejar una miqueta, la Peridó hem aconseguit tenir aquest local, per fi, amb la maquinària, diguem-ne, molt correcta i molt decent per fer cervesa. Hem sortit amb 2 tipus de cervesa. Una que es diu Pale Ale i una Stout. La Pale Ale, diguem-ne que popularment es podria dir que seria la rosa, la rúbia. I la Stout seria la que popularment se diu negra. I els podeu trobar de moment aquí a les terrasses. Durant la setmana que ve ens portarem algun altre comerç i també ens podeu demanar aquí directament a nosaltres. Aquests boixos de la cervesa. Un dia, fa un any, i ens diuen, escolteu, que tenim aquesta idea que és fer cervesa artesana i tal. Aleshores nosaltres ho vam veure claríssim, amb el sentit que en primer lloc entra dintre de la filosofia de les terrasses
que és projectes de consum de quilòmetre zero, responsables amb el medi ambient. Aquí tenim l'hort, es podria arribar a fer un cicle amb els animals. I bueno, a poc que vagin sorgint aquest tipus de projectes, nosaltres estem encantats.